l'impacte, si el turisme regeneratiu se feia adequadament, les Terres de l'Ebre podria ser la millor solució que podrien tindre. A Terres de l'Ebre tenim una producció agroalimentària de gran qualitat que encara es fa en petites finques familiars, de manera tradicional. Si nosaltres relacionàvem turisme regeneratiu amb producció agroalimentària de qualitat ecològica i tradicional, i este turisme regeneratiu que coneixeria aquests productes aquí, encara sapies com adquirir-los quan torna al puesto de residència habitual, podríem crear un impacte brutal a la producció agroalimentària que tenim a Terres de l'Ebre, perquè Terres de l'Ebre no és industrial, és productor de menjar.